Buen día, ¿qué tal, amics i amigues? Una edició més de Ioga a la Mar. En esta línia que anem treballant, voldria avui treballar especialment el que seria l'exhalació. Farem alguns moviments conscients, però especialment ens centrarem en l'aspecte de l'exhalació i l'exhalació suspirada. Com hem vist en altres edicions, diguem que som energia i que l'energia flueix a través del nostre vehicle, però que a vegades, per les situacions que anem vivint, es tensen els diferents diafragmes, no? I no només és el diafragma abdominal, també tenim el diafragma clavicular, el diafragma, la zona pèlvica, i tot el que són les articulacions on es col·lapsa d'alguna manera i no permet fluir l'energia, no? Entonces, la idea és això, el que anem parlant és anar desbloquejant totes aquestes articulacions. Així que aneu preparant la vostra estora, aneu preparant el vostre espai i anem a començar en exercicis molt, molt, molt suaus que consisteixen en anar afluixant les tensions que estan somatitzades en diferents parts del cos que a vegades no en som prou conscients, però que ens impedeixen això, pues, fluir l'energia. Anem a començar en algo tan senzill com manejar els ulls, val? Manejar lliurement els ulls. Llavors, podeu fer-ho en els ulls oberts o en els ulls tancats, però la idea és manejar els ulls de manera lliure, de manera creativa. Així que podeu manejar els ulls. I quan manegem els ulls, podem sentir, ja comenceu, manejar els ulls, podem sentir com un formigueig, una sensació a vegades de mareig en el cap. Pensem que tenim dos ulls, l'esquerre i el dret, igual que tenim dos orificis nasals, igual que tenim dos pits, igual que tenim dos gònades, dos testicles, dos ovaris. Entonces, tot això és un poquet del nostre costat femení, el nostre costat masculí, la nostra part mental, la nostra part creativa, instintiva, el que representa el nostre pare, el que representa la nostra mare. I treballar en això ajuda a equilibrar tots aquests aspectes. No? Hi ha persones que són molt, molt creatives, molt artistes, molt espirituals, i després hi ha altres persones que són molt, molt racionals. Llavors, a vegades és difícil per a aquestes persones trobar un equilibri. Per exemple, les persones que són molt, molt espirituals o molt creatives o molt artistes, no aconsegueixen a vegades consolidar projectes perquè estan molt en l'aire. Hi ha altres persones que són molt racionals, no aconsegueixen acceptar altres maneres de fer o altres maneres d'expressar-se. No? Entonces, en el nostre interior, en el nostre ser, és interessant que anem trobant l'equilibri sempre en parts polars, no? Entre, diguem que som això, energia, i que la part negativa, la part positiva d'aquesta energia electromagnètica s'ha d'anar equilibrant. I això ho tenim en tots els aspectes, en tot el nostre organisme. Ja anirem aprofundint en tot això. Bé, manejat els ulls. Val? Després de manejar els ulls, anem a manejar la boca, a manejar la llengua, a banyar la boca, fer-la humida. Llavors és important tindre sempre la boca relaxada, el que són les articulacions de la mandíbula. N'hi ha més del 80% de la població patís de bruxisme, és una relació no tan física com emocional, ahí es col·lapsa el que no mosseguem durant el dia, ho mosseguem durant la nit quan estem dormint, i entonces es col·lapsa el que és la mandíbula, i això pues, n'hi ha que treballar-ho poquet a poquet, anar afluixant tot això. Així que manegem la boca amplament, manegem la llengua, banyem tota la boca, i durant tota la pràctica, inclús en el dia a dia, en les nostres relacions personals, tractem d'observar com tenim la boca i si n'hi ha tensió i si, o aconseguim tindre-la relaxada. Al final, les persones, per moltes paraules que diguem, el que captem de l'altre, som animals, i el que captem de l'altre és el gest. La paraula es capta, però és el gest el que es queda. Entonces, afluixar la mandíbula de manera amable i amorosa, val? Vale, un altre gest que farem serà prenent consciència del tallo de la cervical, de lo que seria l'arrel de la base del crani, la zona cervical, la nuca. Anem a fer xicotets dibuixos en la punta del nas, però tenim consciència en aquesta zona de darrere. Relaxa bé la cara i
anem a fer el dibuix del símbol de infinit. Sinó que molt suau, la boca relaxada, la cara relaxada, el símbol d'infinit. Sempre buscant que siga algo gustós, amable, sense tensar. I podem canviar la direcció del moviment. La societat i la tradició, el que tenim inculcat, ens fa sentir que tenim que fer coses, que tenim que prendre la vida molt seriosament, que tenim que agarrar un força, que tenim que fer força, i no és així. No és així, tenim que treballar el que és la part parasimpàtica, el que és la part de la relaxació. Perquè quan relaxem, tenim més capacitat per a pensar, i quan relaxem, quan exhalem l'aire, podem tindre espai després per a inspirar. La sensació és que és al contrari, que tenim que inspirar, no? Però tenim que buidar l'habitació per a poder-la omplir una altra vegada. El recipient tenim que buidar-lo per a poder-lo omplir, no l'omplim més. Molt bé. Després de manejar el nas, el moviment de la nuca, anem a moure el coll, tot el coll de manera tendra. Tendra, molt sensible, molt tendra. Pensem que en estos temps fem servir molt les tablets, els telèfons mòbils. Llavors, tot el nostre coll suporta el pes del cap, però multiplicat per lo menos per el doble, perquè estem molt de temps mirant cap a baix, hi ha molta tensió en el cap. Vale, després de manejar la boca, després de manejar el coll, ara continuaríem flexionant un poquet les cames. El que faríem seria obrir amplament, manejar els muscles. Rotem cap a davant, cap a darrere, i sempre lo important és que sigues creativa, creatiu. O sigui, que no tinguis que fer-ho d'una manera concreta, tampoc perquè t'ho dic jo, perquè cada persona té el seu cos i cada persona ha de treballar en les seues necessitats. Si no pots manejar els dos a la vegada, cap arrere, per exemple, els dos a la vegada cap a davant, o de manera alternativa. Per últim, i plantats, abans de seure, el que faríem seria el moviment de la pelvis. Però un moviment també que siga gustós, que siga amable, inclús, per què no dir-ho, que siga sensual. Vivim també en una societat de molta, molta repressió, i llavors no, la gent no pot expressar-se lliurement perquè n'hi ha conflictes, no? És com que s'entenen malament les coses, i n'hi ha que tractar de sentir el moviment de la pelvis, que ens porta a disfrutar, viure en plaer, no viure per al plaer, sinó viure en plaer. I no reprimir aquestes coses que n'hi han tan bloquejades en la zona de la pelvis. Així que moure creativament la pelvis ens ajudarà a desbloquejar i a tindre també desbloqueig en el que seria la zona simpàtica, que seria la zona del coll. És molt curiós que aquestes zones polars, la zona de la pelvis en la zona de el coll, sinó que anem manejant un poquet més, lliurement, la pelvis, cap a un costat, cap a l'altre, i quan ja siga el moment, vas a seure, i el que farem ara és seiem en les cames creuades. Molt bé, això ho pots fer assegut en les cames creuades. També, com he explicat altres vegades, pots posar-te una manta enrotllada, un coixí, de manera que pugues col·locar el sòl pèlvic damunt d'aquesta manta, d'aquest coixí, però còmodament, hauria d'estar còmodament per a seure. O si no, també pots seure tranquil·lament en una cadira. Llavors, una vegada estem així, el que anem a fer és connectarem en la respiració novament, la columna recta, inspirarem, i com vos deia al principi de la pràctica, anem a treballar la respiració de manera exhalada i de manera suspirada, com quan diguem
arribem a casa, després de la feina i seiem al sofà, posem ahí la cerveseta, això no ho hauria de dir perquè estem en un programa de ioga, però bueno, som persones humanes. Entonces arribem ahí, mos sentem i fem, ai, que bo, eh? Llavors, és un gest en el que es relaxa el pit, eh? La caixa toràcica es relaxa. Això té una conseqüència fisiològica, la relaxació també del plexe solar, la relaxació del tendó central, bueno, molts aspectes que passarien molt de temps per a parlar de tot això, però anem a treballar-ho físicament. Llavors, el que anem a fer és inspirar i després anem simplement a l'exhalar, deixar sospirar, deixar-nos sospirar, eh? És com... Ah, deixant caure el cap i deixant que la caixa toràcica caiga. Inspirem naturalment i ho fem 5 vegades. Inspires per el nas i sense manies, exhales. Ah. Inspires per el nas. Exhales, suspirant. Ah. Inspires per el nas. I exhales suspirant. Ah. I tornes al centre. Veus que quan fem aquest exercici, jo quan ho faig en les classes, veig que ens costa molt sospirar realment. Eh? És una sensació com que ho tenim bloquejat i ens costa sospirar, actuar. És important que deixar-nos anar. Eh? Vale, incrementem un poquet aquest exercici i ara farem el sospir en el pit. I al final del sospir anem a bufar un poquet més, com si estiguérem apagant una espelma, una vela, un ciri. Entonces, lo que farem és que exhalarem en... Ah, i després al final... Quan feu això, notareu que el que és la zona del sòl pèlvic es contrau un poquet més per atraure tot aquest aire residual. I després relaxarem l'abdomen, relaxarem la panxeta, l'abdomen i tornarem a inspirar per a reprendre la postura, d'acord? Entonces, 5 vegades. Inspirem naturalment. Exhalem un poquet més llarg en el sospir. Ah, ara relaxa l'abdomen. I inspira naturalment i torna al mig. Sentim com s'obre la caixa toràcica. Ara exhala sospirant. Ah. Bufa l'espelma. Relaxa l'abdomen. Inspira, torna al mig. Exhala sospirant, ah, relaxant, sentint el moviment en la caixa toràcica. Bufa. Inspira tornant al mig. Una vegada més. Sospira. Ah, trau tot l'aire residual. Relaxa l'abdomen, incorpora't inspirant. Pren consciència una miqueta de la sensació. I ara anem a fer este moviment. Eh? A l'exhalar anem a arrodonir l'esquena, el que es diu la cintura en retroversió, la zona pèlvica, exhalant, arrodonim l'esquena. Portem la barbeta cap a l'esternón. Exhala. Al inspirar, sense moure el tòrax, sense moure la columna, portem la pelvis cap a davant. Inspirant. I finalment, alcem el cap. En la inspiració. Creixem un poquet en la coroneta cap a dalt.
sense bloquejar cervical. I novament exhalem, barbeta cap a l'esternón, arrodonim l'esquena, traiem tot l'aire. Pots fer-ho sempre sospirant, Tornes poquet a poquet al mig, inspirant, basculant la pelvis, ara en anteversió, que es diu, i quan ja no es pot més, incorpores el cap, tot això en una inspiració, i creixes en la coroneta cap a dalt. Exhalant, arrodonixes la pelvis, arrere, retroversió. Inhalant, portes la pelvis cap a davant. Incorpores el cap, creixes en la, en el front, bàsicament cap a dalt. I una vegada més, exhalant, la pelvis en va cap a darrere. Inhalant, la pelvis en va cap a davant. I el cap s'incorpora suaument, creix cap a dalt. I exhalant, tornem al mig. Molt bé. Ara farem un altre moviment. Es tracta d'una torsió, l'explica si voleu una vegada. La idea és, inspirem completament. A l'exhalar, inspira completament. Gires en pulmons plens, sense traure l'aire, cap al costat esquerre. Gires, en suavitat. I així exhales en un sospir, obrint la boca, traient la llengua. Ah, sentiràs que s'afluixa el costat esquerre. Ah, tornes en pulmons buits, al mig, inspires. Vale, anem a fer-ho. Llavors, anem a fer tres vegades en cada costat. Inspirem en el centre. Girem en pulmons plens. I al final de la torsió exhalem sospirant. Relaxant la boca. Tornem en pulmons buits al centre. Inspira. En pulmons plens, girem cap al costat dret. Suaument. Exhala per la boca, obrint la boca, traient la llengua. Ah. Tornes en pulmons buits, al centre. I ho fem un parell de vegades més per cada costat. Inspira. Gira cap a l'esquerra, en pulmons plens. Exhala, relaxant la boca, tot l'aire fora. Ah. Torna en pulmons buits. Inspira en el centre. Relax en la cara. Gira en pulmons plens. Exhala. Ah. Torna en pulmons buits, inspira en el centre, una vegada més per cada costat, gira suaument cap a l'esquerra, exhala per la boca, relaxada. Ah. Torna en pulmons buits, gira cap a l'altre costat, inspira en el centre, gira cap a l'altre costat, cap a la dreta, i ahí sospira tot l'aire fora. Ah. I torna cap al centre. Queda't un moment sentint ahí la sensació. Sentint la respiració, sentint els efectes de l'exercici. Bueno, jo vull dir que aquests exercicis me'ls va
ensenyar el meu mestre, Víctor Morera, Pranamanas Yoga, i són molt recomanables, eh? Tot el tema de la respiració, tot el tema del moviment orgànic conscient, el que ell et diu MOC. Llavors, vos anime que investigueu i que ho treballeu tot això. Ara me n'anem a terra, ¿vale? Ja mira que suau, avui la pràctica és super suau. Anem a terra. Sempre quan vas cap a terra, assegura't de que col·loques molt bé l'esquena en terra, molt ben col·locada. Tota la zona lumbar, la zona dorsal, col·loca bé el cap. Si ho necessites, t'has de posar un coixí o has de posar una tovalleta enrotllada en la part posterior del coll perquè el cap estigui col·locat, ben col·locat, que no es bloqueixi el coll, per exemple, que estigui ben col·locat la mirada cap a dalt, no cap a davant. Llavors, tota l'esquena ben col·locada, els muscles en terra, les escàpules. I ara deixarem les palmes de les mans mirant cap al cel. Deixarem els peus separats, el que seria més o menys l'amplada de l'estora. I anem una altra vegada a connectar en el contacte del nostre cos en terra. Una altra vegada afluixes la cara, afluixes tot el cos, la part alta de l'esquena, els braços, colzes, mans, la part mitja i lumbar de l'esquena, el sacre còmodament en terra, les angonals relaxades, deixant que els genolls i els peus caiguin cap a l'exterior. I una vegada així anem a fer uns exercicis, uns moviments molt sutils, molt sutils. El primer que anem a fer és manejar els peus, sentint que l'acció és des dels turmells i que ressona la nostra pelvis. Manegem els peus lliurement, com si xafàrem un accelerador d'un cotxe cap a davant, cap a darrere, cap a un costat, cap a l'altre, fent cercles, qualsevol exercici per desbloquejar els turmells, l'articulació dels turmells. Menejant els dits, menejant completament els peus. I el que dic, sentint que es reflexa en la nostra pelvis. A vegades podem menejar com si es pentàrem en la planta d'un peu i com si es pentàrem després alternant en l'altra planta del peu. I ahí sentim aquest moviment, aquest reflex en la zona de la pelvis. Sinó que anem menejant. Molt bé, una vegada ja ho hem menejat, ens relaxem. I ara anem a portar l'atenció cap als ulls, únicament cap als ulls. Pren consciència dels teus ulls. Com vos deia al principi, el treball de les lateralitats. Este és un exercici per a treballar el que són les lateralitats i prendre consciència de les sensacions en un costat i en l'altre. I després hauríem de treballar més el costat que més mos costa. Generalment treballem més el costat que més millor ens va, però hauríem de treballar més el costat en el que som menys conscients, per dir-ho d'alguna manera. Molt bé, doncs ara sentim els ulls i el que anem a fer és deixar que els ulls caiguin cap al costat dret. És com si les boletes dels ulls se n'anaren cap a la dreta i en la exhalació, traient l'aire, acompanyem el moviment deixant caure el cap cap a la dreta en un sospir, com estem treballant tot el rato, en un sospir deixem caure el cap cap a la dreta i ahí sentim tot el pes del cap i de tot el costat dret, el muscle, el braç, tot el costat dret del tronc, la cintura, la cuixa, el genoll, la cama i el peu. Exhalant. A l'inspirar, anirem tornant en els ulls cap al centre i anirem tornant en el cap. En el centre fem una pausa, prenent consciència del nostre centre, el centre dels ulls. I ara, a l'exhalar,
deixem que els ulls caiguin cap al costat esquerre i per inèrcia també cau el cap i cau tot el pes, el muscle, el braç esquerre, el costat esquerre, la cadera, la cuixa, el genoll, la cama, el turmell i el peu esquerre. Inspirant, els ulls tornen cap al centre, torna el cap cap al centre i ahir prenent consciència una altra vegada del nostre centre, fent una pausa. I ho repetim un parell de vegades més. Exhalant, els ulls cauran cap al costat dret, acompanyant el cap, acompanyant el pes del muscle, del braç, de tot el costat dret, la cintura, la cuixa, el genoll, la cama, el turmell i el peu. Inspirant, els ulls tornaran cap al centre, portant el cap cap al centre. Farem una pausa en el centre, prenent consciència del nostre centre. I a l'exhalar deixarem caure els ulls cap al costat esquerre, acompanyant el moviment en la caiguda del cap, la relaxació, el pes del muscle, del braç, de tot el costat esquerre, cintura, cuixa, genoll, cama, turmell i peu. Inspirant, tornarem cap al centre, els ulls aniran cap al centre, farem una pausa en el centre, i ho repeteixes una vegada més per cada costat, vale? Al teu ritme. I quan acabes, prens consciència del teu centre i del centre de tot el cos. Ei, tornes a connectar en aquesta simetria del costat esquerre i el costat dret. I ara, novament, portarem l'atenció cap als peus, però esta vegada no sols els peus, sinó les cames, les genolls, les cuixes, tota la cama, des de la cintura fins al peu. Anem a prendre consciència de la respiració, i quan inspirem, obrirem els peus cap a l'exterior. Però no sols els peus, insistís, des de la pelvis, tota la cuixa, tota la cama. Intenta no tensar el que seria la zona lumbar. Obris inspirant. I ara, exhalant, les cames i els peus fan el moviment contrari. Els discs grossos dels peus és com que es volen ajuntar. Exhalant. Inspirant, les cames i els peus s'obrin amplament cap a l'exterior. Exhalant, es tanquen també profundament com si l'interior del peu poguera anar cap a terra i els discs grossos s'ajuntaren. Inhalant, obris amplament, peus, cintura. Exhalant, una altra vegada cap al mig. I una vegada més, inspirem, obrim completament, tractant d'afluixar tensions innecessàries. I exhalant, es tanquen les cames. I finalment, abandonem els peus de manera que pesen de forma natural. Prenim una altra vegada consciència
del cos. I per últim anem a fer un exercici molt senzill i que està relacionat en el que seria el nostre sistema parasimpàtic. Que són els dos punts principals del sistema parasimpàtic, que és el sacre i és la part posterior del cap, el que seria el crani, la part posterior del crani. Llavors el que anem a fer és que anem a fer un exercici de basculació. Entonces, quan inspirem, pressionem suaument en el crani cap a terra, inspirant. I quan exhalem, pressionem suaument en el sacre. Quan traguem l'aire, pressionem en el sacre. Cap a terra. Quan inspirem, pressionem suaument en el crani. I quan exhalem, pressionem suaument en el sacre. Suaument, sempre suaument. Inspira, sacre. Vas prenent consciència d'aquest moviment de basculació. Exhala, sacre. Inspira, crani. Exhala, pressiona suaument en el sacre. Una vegada més, inspira, pressiona suaument en el crani, relaxant la cara, exhala i pressiona suaument en el sacre. I finalment et quedes completament relaxada, relaxat en terra, sentint aquesta distància entre sacre i crani. Sentint tota la columna i la distància que separa el sacre del crani i el crani del sacre. Sentint a poc com s'afluixa tot el cos cap a terra. I siguent conscient de la respiració, novament pren consciència de tot el cos, com si fora tot una energia, com si fora tot una llum que l'envolta tot el cos, tota la silueta del cos, i connecta en aquesta llum que es propaga cap a fora i es propaga cap a dins, acompanyada de la respiració. Es propaga cap a fora, cada vegada més lluny. Una llum que es propaga cap a dins, cada vegada més profundament. I vas sentint que aquesta llum que es propaga en tu, que es connecta en tot lo extern i tot lo intern, és una llum dolça, és una llum amorosa, és una llum amable. I continues respirant en aquesta sensació amable. Pots quedar-te ahí fins a 10 minuts. I mentre continues ahí, i si vols seguir-me, vas a tractar de exhalar mentre jo faig el cant d'un mantra. Tu acompanyes tot el que dura aquest cant, l'acompanyes en la exhalació.
mentre continues percebint aquesta sensació de benestar, de pau, d'amor, d'entrega, acompanyes la exhalació en tot el que dura el so del mantra. Exhala amb el so del mantra. Pots continuar al teu ritme prenent consciència especialment en allargar molt còmodament, molt profundament, molt gustosament el que seria l'exhalació. I amb això jo et deixo ahí, relaxant-te, i ens vegem a la pròxima sessió. Moltes gràcies, que tingueu molt bon dia. Namasté.